la representaran els nostres companys de l'optativa. La idea és compartir amb tots vosaltres el que han fet durant tot el curs a l'optativa. Jo estic seguríssima que tots estarem en silenci per respecte a ells. Sabeu que si parlem, si fem sorollets, si molestem, aquí dalt molesta molt. Trenca la concentració, se perd un actor, per tant, aquestes coses intentarem que no passin perquè jo confio molt en que respectareu molt els vostres companys. L'obra que representarem se diu De boca en boca. És una obra que la idea és que podeu riure també. És a dir, no se tracta d'estar ahí com una saquirot, podeu riure, la idea és que ens passem bé. Tracta, estem en un bar, ja ho veieu, és un bar, hi haurà cambrers, hi haurà clients, hi haurà gent que entrarà i sortirà. La idea, o el que passa un poquet, us explico un poquet el que passa, és això que segurament molts haureu viscut alguna vegada en la vida, que és com s'escampen els rumors, com d'un no res se fa una pilota que al final acaba sent mentida. De com també us invito a que reflexioneu un poquet de com aquestes coses passen en la vida i s'escampen els rumors i a vegades no és res i com podem fer mal a les persones de les quals parlem. Això, simplement que esperem que de part de tots, esperem que us ho passeu molt bé, que gaudiu de l'obra i això, que respecteu els actors i que respecteu l'espai. Moltes gràcies. Que no hi ha ningú? Sí, ja vinc. Hola, Sara. És que està ordenant el magatzem. T'ha bé? Sí, com sempre. I Martina? Ara bé, ha anat al banc. I tu què contes? Mira, treballant. Ei, hola. Com va? Mira, soy Miquel. Què vos poso? Per a mi una Coca-Cola. Tu què vols? Jo, un cafè sol. Mira, Blai, que em pregunta com quedem. Com va? Tot bé? He decidit que em compro una moto. En Manel sí que està ric. No havia estat, fa temps que estalvio. Saps quina hora m'he de la per arribar a la universitat en bici? Uf, jo en bici no podria. De bon matí no, per favor. A més, em busco una de segona mà. Parlant de motos, acabo de veure una cosa que m'ha deixat tota... Tota què? És que és molt fort. Sabeu Cisco, el de taller de pneumàtics? Sí, no veig dolors. Això, entro al taller perquè m'arregli la roda del cotxe i em surt amb uns llavis així com si li haguessin partit els morros. Què dius, Sara? Cisco? Sí, i li dic, què t'ha passat? I em diu, no res, un mussol. Has pensat que estic tonta? Per què? Què vols dir? Home, saps això que va passar ahir de nit a l'estació? Sí que va sorprendre a un home robat una moto, no? Això, li van pegar, però es va escapar, saps que sí? No em diràs que va ser Cisco. No pot ser, si Cisco arregla motos tot el dia. Com vols que vagi a robar-ne una a l'estació? Jo no dic res, però mira,
La maquilles una mica, li canvies la matrícula, jau, a vendre per una fortuna. Es veu que era una joia aquella moto. Potser sí. No, però és que així tot el món l'hauria reconegut a Cisco. Anava amb passamuntanyes. A més, es va escapar de nit, per bosc. O sigui, que es coneix la zona. Però en fi, podria ser qualsevol altre del poble, no? Et dic que li van pegar una punyada. Ah, sí. Mira, però Cisco s'ha despertat amb la cara feta un mapa. Exacte, jo l'he vist. Que fort, quin mal rotllo. Oh, veus? És que tot quadra. Jo no ho dic perquè sí. És que al·lucino. A mi me caia bé, este home. Doncs ja ho veus. Au, me n'he d'anar que d'obrir la botiga. Apunta-m'ho, Marta. Aigua a tothom. Fuà, tu, jo li vaig comprar la moto de segona mà. Ara resultarà que és robada. Si és superbella, a ningú se li passaria robar-la i encara més tornar-la a vendre. Ja, però no me la tens comprarà un taller que trafica amb això. Ara n'és còmplice. Ja has col·laborat a fer de tapadora. Calla, no volis els apunts? Va, que tenim poc rato. Bon dia. Posem una fanta de taronja, per favor. Posa'm un caperet, Marta. Aprofito que m'arriba tard una clienta per depilar. Ah, tu eres de la peluqueria, no? Ja deia jo que me sonaves. La teva companya va treure el pèl el divendres passat. Sí, ja ho sé. I tu és l'actor que estava programat a l'auditori. Sí, he fet 2 funcions, dissabte i diumenge. Ah, sí? I com ha anat? Molt bé, perfecte. Bé, poqueta gent, però van aplaudir molt. Sí, és clar. És una comèdia molt divertida. La torno a fer el cap de setmana que ve, així al costat, a Salzadella. I no surtes a la tele? Sí, alguna vegada. No pateixes per si t'arriba la clienta? No, ha cridat dient que estava atrapada a l'estació, pobra. Quan arribi m'avisarà. Saps per què l'han tallat el carrer de l'estació? Un robatori, no? Una moto, una baralla o no sé què. Ha sigut Cisco dels pneumàtics. Li han robat la moto? Al revés, pareix que trafica motos robades. Mare meva! L'has reconegut, no, Marta? Ja deia jo que la seva dona anava massa arreglada. Ara ja sé d'on trauen els diners. És veritat, va molt arreglada, Dolors, amb roba superbona. I va molt de xula. No entre a la meva peluqueria ni que li paguen. Ah, em pensava que l'havies fet tu aquell pentinat tan elegant. S'ho fa tota la ciutat, que va de sobrada, la poca vergonya. A mi sempre m'ha paregut una dona molt legal. És que potser ella no en sap res del que fa el seu home. De fet, el més possible és que ella amaga que trafica amb motos. És possible, tens raó, ja. Però si pareixen molt units, van a classes de ball de saló i tot. És veritat, per les festes es fan un fart de ballar junts. Això no vol dir res. Podem ballar junts i estar pensant en una altra persona. Fuà, sí, home. Sembla un argument de teatre. És que el teatre està inspirat en la vida real. Què et penses? Però si ella veu que entren més diners del que seria normal i no fa preguntes, és perquè no vol. No ho pots saber. Potser no es parlen. Potser ja li té por. Vols dir? Fins i tot diria que a ella no li agraden els balls de saló.
La veritat és que sempre ballen a un posat com molt seriós, no? Pues mira, es posible que se sienta obligado. És clar, era obligat a vegades per aparèixer una parella ofensiva. Home, si els cos estan callats, pot ser que tinga mal geni, Encara que sospiti de les activitats del seu home, si sent amenaçada no dirà res. Sí, ja. Pobreta, la mosqueta morta. No et penses, podria ser. És que ara tot el que fan ho trobo estrany. Clar, perquè pots veure el doble sentit de cada actitud. Ei, tu, que ja és l'hora. Uf, on de corre? No tinc un duro, m'ho pagues demà t'ho torno. Sempre fas el mateix. Cobra molt, Marta. Adéu. Ja estic així. Ui, hola Clàudia, com va? Mira, anar fent. Ai, que miren. Ja m'ha arribat la clienta. Pau després, Marta. Al banc hi havia una cua per a morir-se. Sempre que hi vas tu, sempre hi ha cua. Què et penses, que m'ha anat al bar? En tot cas, quan al cine no he tingut temps. Molt gràcies a tu, però a l'hora de l'empresa sempre desapareixes. Va, no protestis tant, que després te crida el Lluís i et passes 2 hores al telèfon. Bon dia a tothom. Una altra vegada dins. Hola, xiques, què voleu? Per a mi un biquini i un cafè amb llet. Jo, un xicot de natural i una galleta de xocolata, per favor. ¿El lavabo está allá? Saps qui és este? L'actor que feia el monòleg a l'auditori. No sé, no el conec. Jo el vaig anar a veure ahir. Em va fer petar de riure. Tan mala que no feia? Que no, que era una comèdia. Va agradar molt, I es veu que ho feia sol. Quina pena. El meu home, tot el que no és per la tele, com si no existiguera. No l'arranques del sofà ni te'l maten. Ah, però potser si és sense ell, Jo és el que faig. Marta, com és que no queda llet? És que Rafa encara no ha passat, no entenc. Ui, no tens llet? Doncs posa'm un cafè sol. Em sap mal, Rafa fa patir. Sempre es fican embolics. Sabeu qui s'ha ficat en un bon embolic? Cisco dels pneumàtics, que es veu que trafica motos robades. L'home de Dolors? Què dius? No pot ser, no m'ho crec. Ahir van pegar un home que volia robar una moto, no? Ah, sí, em sona. No sé què m'ho ha dit. A l'estació, no? Pues era ell, una veïna l'ha reconegut. Que estrany, si pareix bon home. Es pot vendre per un dineral aquella moto. I damunt amb el taller, la tapa de la perfecta.
Uf, em deixes de pedra. Sí, però escolta, què diu la gent quan es descobreix un assassí en sèrie? Per exemple, era tan bona persona i tan educat. I tant, però Dolors, com és que li ho consent? Si tan recta com pareix esta dona. Potser està tan enamorada que no vol qui s'ha casat. No, ella tonta no és. Dolors no el delata perquè li té por. Ni tan sols li agrada ballar. Però com està a les seues mans, li fa el paperet. Per tots amics, diga. Ai, l'amor. Feina? No, què va? Esperava la teva cridada. Cada dia igual. Costa de creure, pobra Dolors. Jo per si de cas no sé portar-li en un cotxe a aquest individu. Jo ni boja. Imagina't que fa veure que l'han robat i resulta que l'ha venut. Calla, calla. Per sort tinc assegurança, però jo denunciaria, Això no se quedarà així. El que més m'impressiona és que siga un veí de tota la vida. Tothom amaga alguna cosa. Us sorprendríeu del secret que hi ha darrere de cada família. Em fa por, això. Aquesta Dolors tan seriosa i elegant, qui sap si el seu home no la tracta malament? Quin horror, per favor. Home, alegre no se la veu. Ella, amb el seu caràcter, no voldria que ho sabés ningú, no? I tant que no, sempre s'ha demostrat impecable ella. Li faria vergonya. Dissimularia perquè no es notés. I la coneixes? No, he sentit com parlàveu d'ella i he vist el personatge. Doncs tens molta psicologia, Gràcies. Adéu a tots. Adéu. Passe, passe. Aquí no n'arribes tu. Mira, no me pares. El pas per l'estació està tallat. He tingut que donar 1000 voltes. Vaja, m'has fet patir, perquè no em quedava ni una gota de llet. El pas per l'estació, qui l'ha tallat? La policia. Sí, han desviat el trànsit cap al mercat. Tota la zona està col·lapsada. És que esta nit a l'estació han robat una moto. No l'han robat, ho han intentat i s'han pegat d'espera. M'atures en les caixes o què? Sí, ja vaig. Però han agafat el lladre. No, s'ha escapat. Era un de sol, el lladre. Ara potser no treballarà sol, I no se sap qui era. Sí, l'ha reconegut una veïna. Saps? Si és que és dels pneumàtics. Sí, el del taller de motos. Flipa. Eixe! Mira, sempre m'ha paregut un home poc de fi. Ah, sí? Per què? Mai l'he vist riure, això home. Em mira com si amagués alguna cosa. Em cau fatal. Ara que ho dius, és veritat que té una mirada estranya. No és perquè té un problema a un ull. No és culpa seua, pobre. Los ulls són l'espí de l'ànima. Si reben les motos, ha d'haver-hi tota una organització al darrere, no? Ah, o sigui, que ho fa habitualment. Home, si té el taller, deu estar tot organitzat. Quin imbècil. No puc anar amb aquesta gent. Sí, tens raó. Abusar de la confiança de tot un poble. Tranquil, home, no t'enfades. Es mereix que li facin una punyada. Ja hi han fet. Esta nit, no patisques. Jo li pegaria una. I em quedaria tan a gust. Què dius? Només faltes tu, ara. Algú l'ha d'escarmentar. Que ningú s'atreveix o què? Home, però qui eres tu per anar pegant a la gent? Ah, ara el vols protegir. De quin costat estàs, a veure? Una mica de calma. O és que vols anar tu també a la presó? Ningú té dret a robar, però fer mal és encara pitjor, Si no fos perquè
perquè tinc un munt de paquets per entregar. M'has de signar l'Alvaro? Espera, busco un boli que escriure. Ai, mare, hem de marxar. Ja tindríem que estar a la faena. Que sense atontar l'esmorzar amb el dinar. Cobres, Martina? Adéu. Adéu. I ja l'ha denunciat la veïna que l'ha reconegut? No ho sé, crec que no. Ja està. I què espera? Això és encobriment! Què dius ara? Li pot caure el pèl a aquesta dona. Doncs no ho havia pensat. L'hauré de dir. A més, si torna a passar alguna paregut, serà culpa seva. Perdó, xic. No és res. Així que més val que l'avisis. Sí, li diré. Però que no te passes el burro, eh? El burro? Jo? Mira, Rafa. Mira que no estem al geni, que només et porta problemes. Au, fins demà. Què li poso per aquí? Un conyac. Caram, si que va forta. Què l'ha passat? Han estat a punt d'atropellar-me. Encara treuen les cames. Quan? Ara mateix? Sí, estava a la porteria i se m'ha tirat una moto damunt. La moto ha muntat amunt de la vorera? Senyora Paqui, està bé? Ho he vist tot. Ho has vist? Ai, filla, jo no sé com l'ha matat. Martina, porta un bocador ballat amb aigua fresca. M'ha esquivat a l'últim moment. La moto ha derrapat i l'home ha caigut a terra. Però a vostè li ha fet mal? Ha anat un pam, però no m'ha tocat. Ja està, ja està. Per sort, no ha passat res. Li ha vist la cara? Uns segons. Quan s'ha alçat, m'ha paregut que duia els morros ben inflats. Fístoles pneumàtics. Qui és eixe? És un perill, això, home. Se li ha girat el cervell. Ja ho pots dir. Ha girat la moto d'un bot i ha fugit de la mà com un boig. Potser s'han dit una moto robada a vendre fora del poble. Això ple dia, per fer això, les carreguen a una furgoneta, dona. Però es dedica a robar motos? Sí, Paqui, és el del taller de pneumàtics, al costat del mercat. Pareix mentira. I ha nascut així? Hola, mamá. Vinc en Alba. Hola, Alba. Voleu un suc? Com ha anat l'estiu? Genial. Una passada. Òscar m'ha robat l'iPhone. Què dius? No pot ser. No em digues que l'has perdut. Te dic que me l'ha robat. Jo l'he vist dins les tots de l'Òscar. Ai, de veritat, en la pasta que deixa trasto no és capaç de controlar-ho. Si jo el portava a la butxaca, ara serà culpa meua. A Òscar li encantava el teu iPhone. Deia que ho volíem d'igual. Doncs l'hauràs de reclamar. Em sents? Sí, home, és que l'Òscar és molt bèstia. No se li pot dir res. I és més gran que nosaltres. Eixe Òscar no és el fill de Cisco dels pneumàtics? Sí, són els meus veïns. Sa mare es diu Dolors. Ja se sap que els fills fan com els pares. És que això es respira a casa. Si ma mare m'hagués vist amb alguna cosa que no fos meva, m'haguera arrencat la pell a tires. Esta nit l'he sentit plorar. Aquí, la mare de l'Òscar plorava? Sí, com que el seu dormitori està a l'altra banda de la meva paret. Però què li passava? No ho sé jo, m'he despertat dels plors. I com ho saps que era ella? Perquè era la seva veu deia: no puc viure així, no ho aguanto més. Però el què? No deia el què? No, respirava molt fort i deia que m'agafin, per favor. Si demà m'agafa una malaltia estic salvada. Una malaltia? O vols dir la policia? No ho sé jo, deia la malaltia. O la tia? No, ha de ser segur la policia. Ai, què us passa? Per què feu aquestes cares? Dolors ja no pot més. Vol que la tanqui la policia per protegir-se del seu home. Què dius, Sara? La pobra dona
I es passa les nits plorant. Esta nit l'he sentit plorar. L'hem de denunciar, aquest home. Però, filla, si no tenim proves de res, què li ha fet Cisco, mama? La vida impossible li fa. Deu ser una tortura, això. Com? Per què una tortura? Però, a veure, tu no sents mai cops, ni crits, ni sons estranys? No, a vegades posa música d'aquesta tan de vells. Li posa música horrible per torturar-la? Assaggen baix de saló, que no ho veieu, si s'entenen de meravella. Dolors està encantada en el seu maridet. D'acord, assaig en baix, però si jo fos obligada, això és que la domina, no? Ai, és que un home que ha robat motos en aquest poble és capaç de tot. El pare d'Òscar roba motos? És que tots són lladres a la família. Però voleu callar, que no sabeu de lo que parleu. Quin mal rotllo, tu. Anem a ta casa. Alguna cosa hem de fer, no? Jo no vull problemes, que després la gent se torna. Ve cap aquí, ve cap aquí! Qui, Cisco? Jo me'n vaig. Buenas tardes. Hola, Dolors. Hola. Bona tarda, Dolors. Què vols prendre? Una tila ben calenteta, per favor. Com estàs, guapa? Mira, ja ves millor que altres. Que no et trobes bé? No, molt la veritat. Ai, que es nota que has plorat. No, no és res, ja et passarà. No pateixis. Ja està! Han detingut el Cisco dels pneumàtics. He vist com entrava la policia al seu taller. Mira, me n'alegro, Ara estarem més tranquils. Ai, hola, Dolors! Com va tot? Què has dit? Que com estàs? Et veig molt... No, què has dit del meu home? Jo sento Dolors, ho he vist tot. És la veritat. No sabia res? Però què t'inventes? Què t'has cregut? No t'enfadis, xata, ho sabem tot. Que et volem ajudar. Pots confiar en nosaltres, de veritat. No et deixarem sola. Però què dieu? Què teniu contra Cisco? Ai, deixeu-me. Tens aigua? La policia el va veure molt seguit, perquè quan hi ha rodades sospechoses ell li pot dir quin mal de cotxe les ha fetes. Sí, però avui han passat coses molt estranyes, no? Avui ha travessat el poble una moto a tope i s'ha estampat contra la farmàcia. Contra la farmàcia? Que bèstia. El que m'han vestit a mi, segur. Un que devia anar begut, es veu. Ah, no t'estranyes. I ha fugit abans que ningú poguera fer res, però ha deixat unes bones marques a terra i Cisco l'identificarà. Però avui algú ha robat una moto a l'estació. No, a ell ja l'han agafat. Ha deixat més proves que un elefant. Ah, sí? Les proves les ha agafat el teu home, no? Sí, clar. Per què ho dius? No, per res, com que en sap tant. Te'n rius o què? Jo? No, no. Per cert, què li ha passat a la cara? Res, que li ha saltat una palanca desmuntant una roda.
Què passa? Què vos pensàveu? No res, bonica, però com fas esos ullets d'haver plorat. He passat una mala nit amb el queixal del reconeixement. I les pastilles no han fet cap efecte. I mira, tota la nit rabiant. Ui, és que els queixals fan molt de mal. I has sigut tu qui ha cridat a la policia aquest matí? La policia? Jo? No, per què? No sé, per tot este lío de la nit. No, jo només volia que m'agafara Lucía, la meva dentista. Lucía, Sí, Lucía, m'ha agafat d'emergència. Però què us pensàveu? Quina història vos heu muntat? és que ens preocupàvem per tu. Sí, ja ho veig. Què vos inventeu? Heu fet córrer mentires i suposicions per tot el poble, no? No senyora, ens preocupàvem per si estaves bé. I la conversa no ha eixit d'ací. Que no ha sortit d'aquí? Tots els que han passat pel bar segur que ara ho estan escampant per allí on passen. Què dius? Quina poca confiança. Confiança? Si en tens una mania que no t'aguantes, i això dona ni la conec. Però Dolors, era amb bona intenció. Sí, vos encanta parlar malament de la gent. Ai, mira, no sé ni què faig aquí. Me'n vaig. No, deixa, guapa. Convida a la casa. Només faltaria. Au, adeu. Ai, sí, m'he deixat la granera al mig del carrer. Adeu. Jo me'n torno a la perruqueria, que tinc a la Teresa soles. Au, que vagi bé. Em fa mal per Dolors, a mi em caia bé. Pues en veritat, perquè així no tornarà. Escolta, que tots ens podem equivocar, eh? A més, jo no t'he dit que ho vagis repartint per tots. Mama, he trobat l'iPhone. Estava dins la motxilla. Tu havies dit que havia sigut l'Òscar, eh? Jo? Si ho has dit tu? Ho has dit tu, guapa. Jo no he dit res. El que passa és que l'Òscar se n'ha comprat un d'igual. Què passa? S'han enfadat? Potser s'ha barallat amb la mare de l'Òscar. Mama, no li hauràs dit que me torni l'iPhone, no? Ja, perquè no el té ell. Mama, li has dit o no? Calla, em poses nerviosa. Li heu dit que ja sabem que el seu home roba motos? Nena, no t'inventes coses. Ui, quin mal de cap. Apunta-me-ho, Marta. Adeu a totes. Només faltàveu vosaltres. Jo no m'he inventat res. Ja, és que ho han dit elles que Cisco roba motos. No sé per què es posen així ara. Mira, passo, anem a la plaça? Sí, a veure si està la colla.